Un mistela en el que siga, tio. Mistela i després ja veurem. I després cantem i ballem. Vale, quan vulgueu, això ja està gravant. Vale. Jo crec que, bueno, en primer lloc, gràcies a les que esteu ací. Jo crec que podríem començar explicant un poc el lloc en ens trobem, no? Perquè per a Pepa i per a mi, bueno, primer, no sé si ens presentem les persones que hem vingut ací a explicar-vos un poc el que estem fent als nostres ajuntaments. Juan és regidor a l'Ajuntament de Calp, Fernando és regidor a l'Ajuntament de Benissa i Pepa i jo que estem de regidors ací a l'Ajuntament de Gata, on ens trobem. Estem al Parc de la Font del Riu, a aquest espai que hem inaugurat fa poc, que és el resultat dels primers pressupostos participatius que es van fer a Gata gràcies a la regidoria de participació que vam crear quan vam accedir al govern, i per això ens agrada molt aquest espai, no? Perquè és un espai que s'ha creat a partir de les demandes de la gent i després d'un procés de votació. És una experiència, jo espero que ara en el debat i que parlem entre tots mentre ens fem algunes misteles no queda ja molt, perquè pràcticament crec que sí que queda, que n'hem portat moltes. Tenim les misteles i tenim la coca, i el que m'agradaria jo un poc és, jo crec que podem parlar de totes les experiències que segur que en tenim molt des de diferents visions, perquè Juan està en l'oposició. Calp és un d'aquests ajuntaments que encara no hem recuperat, on encara està present la trama corrupta, però anirem per ells. En el cas de Benissa era un ajuntament que no vam recuperar, després de les eleccions no vam poder recuperar, però també fa poc vam aconseguir... Sí, bueno, fa apenas 5 mesos que vam fer el canvi a Benissa i després de 18 anys al final pues ho hem aconseguit, no? I nosaltres podem compartir tota la nostra experiència i la nostra inexperiència en el fet de portar el canvi als ajuntaments que després de tants anys de gestió nefasta del PP ara pues estem recuperant. Així que és molt important transmetre l'experiència que tenim. I jo crec que un poc el que tenim que fer és, jo crec que parlar de dues coses, no? La primera és un poc aquestes experiències reals de canvi, perquè moltes voltes hi ha Pepa i a mi, que òbviament han estat al mateix ajuntament i a banda d'altres coses, no? A banda de compartir família també, compartim ajuntament, i moltes voltes ens dona la sensació de que no s'estan fent coses, no? Però de sobte un dia pares, reflexiones, mires cap arrere i dius no és veritat, sí que estem fent moltes coses diferents. Jo crec que podríem parlar un poc, cadascú des de les seues experiències, d'aquestes xicotetes coses que estem fent per a canviar els nostres ajuntaments, que moltes voltes estem parlant, no? Els municipis, els ajuntaments, els pobles, les ciutats, és on està fent-se aquesta política de proximitat a la gent, però parlem molt en coses que ens agradaria fer, però jo crec que també avui podríem parlar de coses que ja estem fent. Això per un costat, però jo trobo que també per un altre costat hauríem intentar parlar també de les sensacions que tenim quan estem fent aquesta política, no? Jo crec que ho hem parlat moltes voltes i s'ha dit i tenim que aprofitar que volem parlar del Podem que necessitem i del Podem que volem, d'aquesta situació en la que ens sentim els regidors i les regidores que un dia van donar la cara, van fer un pas endavant i estem en els ajuntaments defensant unes postures, defensant unes idees i tenim enfront a aquesta trama, no? Que és el Partit Popular, que està utilitzant tot el que té al seu abast per a fer mal, no? Inclús atacs personals. Ara no sé si el cas d'un ajuntament molt proper d'ací, Alcalalí, on el Partit Popular està fent un atac molt personal contra l'alcaldessa, però portant-lo ja pràcticament, llegia jo fa poc uns comentaris, que era pràcticament que el que els molesta no és que els han llevat l'alcaldia, sinó que els ha llevat l'alcaldia una dona, no? Entonces tenim ahí un Partit Popular que és capaç de tot. Entonces, aquesta situació que ens hem trobat de soledat, no? Que tenim els regidors i les regidores, jo crec que com una, no com un lament, sinó com una oportunitat de pensar quin és el Podem que ens agradaria construir a partir del diumenge, quan
es constituïsca o quan sapiem quin serà el Consell Ciutadà, el dilluns? El dilluns o el dimarts. Hem esperat 2 anys, podem esperar una setmana més. No? Però que ens agradaria, com agradaria que se podem poder ajudar als nostres municipis. Jo crec que podria... Jo hi ha una cosa que Pepa ho sap perquè ho hem estat patint aquests últims dies i és una aposta que va fer Pepa en la seva regidoria. Jo crec que ens explica ella un poc la regidoria i és el cas, jo crec que tu ja saps, de les ajudes d'urgència. Jo crec que és una aposta molt important que has fet i m'agradaria que ho explicares. Sí, la veritat és que quan Jaume fa aquesta reflexió, sí que és veritat, antes estava parlant justament amb Fer i amb Juan, que es veu que quan mos juntem enseguida comencem a parlar dels lamentos i de tot el que volíem fer, que no hem pogut fer, de coses que tenies en el programa, de coses de la guerra en els secretaris, en els interventors, de lo que vols fer i després el deixem fer, però també és veritat que si pares i penses en el que hem fet en 2 anys, bueno, jo em quedo en una frase que em va dir fa poquet una persona que estava abans en el servei en el Departament de Serveis Socials de l'Ajuntament, que em va dir: Pepa, el que heu fet en 2 anys en serveis socials no s'ha fet en 20 anys en el Departament. I bueno, aquestes coses també ens donen un poquet d'alè per a continuar quan estem esgotats. I una d'aquestes coses, un dels canvis que hem fet en serveis socials és fer una partida pressupostària d'urgència. Tenim les partides d'emergència, que són les ajudes de la renda garantida, les PEIs, que venen directament de Conselleria, però sí que és cert que així en la nostra població aquestes ajudes no arribaven a tot el món. Hi havia gent que anava a serveis socials i potser la demanda era: avui van a tallar-me la llum i avui no tinc diners, o avui tinc que anar a comprar una botella de butano i no tinc diners, o se m'he trencat el cotxe i si no l'arregle no podré anar a la feina i no tinc diners per a fer-ho. I aquesta gent, habitualment, el que es feia, o el que es fa en la majoria de municipis, és derivar-los a ONGs, a Càritas principalment. I quan van entrar, un dels nostres lemes en el programa electoral, jo no sé molt bé com estava redactat, però tenia que veure en això, en el nostre compromís de que ninguna persona del nostre municipi tinguera que passar necessitats. I clar, després, una volta tu has dit això, has de comprometre't, i van vindre aquestes ONGs a dir-nos: mireu, vau dir això, què aneu a fer en això? I vam pensar, després de parlar amb l'interventor, secretària, com fer-ho, i tenim una partida pressupostària que és d'urgència. Hi ha uns diners que estan, bueno, això és una fórmula legal un poc complicada, però que estan a càrrec d'un professional de l'Ajuntament, i si una persona va i diu: avui no tinc per a menjar, se li poden donar diners. Després has de justificar en tíquets, però és una ajuda directa i que arriba en el moment. I sí que és veritat que ha sigut molt útil per a moltes persones, i Càritas ens ha felicitat per tindre-ho, perquè també hem facilitat que Càritas pugui dedicar-se a donar altres tipus d'ajuda. Trobo que, a més, qui ha de gestionar aquestes ajudes han de ser professionals, que saben qui té necessitats, qui necessita recursos. La gent no ha de veure sotmesa a rebre caritat, sinó a que els seus drets estiguen satisfets. Però jo sí que m'agradaria dir que això que conta Pepa, que és tan dius, que bonic, la d'hores de discussió que hem tingut que tindre amb la secretària de l'Ajuntament, amb l'interventor, perquè la pròpia reglamentació està feta per a que siga molt fàcil pagar el deute als bancs, o sigui, això és facilíssim, no tens que donar ni explicacions, o sigui, els diners que et sobren van directament al banc, però després poder donar una ajuda és un calvari. Hem tingut discussions importants, perquè si tu dones 20 euros que no estan en el seu informe, en la seva factura, tot completament detallat, l'interventor es nega a admitir-ho. De fet, ahir estàvem en l'Ajuntament i hi havia un problema i era: nosaltres ve una persona a demanar menjar i li donem 20 euros, però i si aquesta persona no porta el tíquet del menjar? Aquests 20 euros no es poden justificar, què passa amb els 20 euros? A pesar de que facis un informe d'un professional dient: he donat aquests 20 euros per això, perquè jo, a més, el criteri del professional no és suficient. Si no està el tíquet, i al final li deia: mira, si no està el tíquet, els regidors traurem els 20 euros de la butxaca, i l'interventor ens mirava com dient, i dius, però és que són coses que, o sigui, entendre que per a ells el tema és com, hi ha que complir la llei, però complir la llei no és atendre a la... La solució de l'interventor, que en diem molts ajuntaments, en l'Ajuntament d'Altea, que estava a dir Cal, però no és d'Altea, es fa d'esta manera. N'hi ha convenis en els
a les tendes i se'ls dona una targeta i van amb la targeta directament a les tendes i compren en això. I la treballadora social, en molt bon criteri, dia, bueno, això jo quan estudiava la carrera fa 20 anys ja em diuen que això és una forma de marcar a la gent, com si tingués que anar a la cantina de... I ja, com que entren en qualsevol tenda ja saps que aquesta persona ve de serveis socials i es trata de garantir tot el contrari. Pero estigmatizar, ¿no? Estigmatizar, exactamente. Però tenim, l'any passat van posar la partida de 4.000 euros, s'han gastat tots, i, bueno, no tots, però Sí, que la veritat és que ha anat bé. Jo recordo que li deia a l'interventor que no podia creure'm, perquè és que era l'obsessió tant de l'interventor com de la tresorera de l'Ajuntament, això és 4.000 euros, és a dir, no puc entendre que d'un pressupost de 5,5 milions d'euros la vostra obsessió siguin els 4.000 euros de les ajudes d'urgència que dona l'Ajuntament quan està hi ha un excés de despesa en altres partides que no esteu controlant en este... A més, atrevir-se també a fer juís de valors, que si aquestes ajudes es donen per arreglar un cotxe, com pot ser? I dius, bueno, pues probablement aquest cotxe es té que arreglar perquè si no aquesta persona no pot anar a la feina i ja perd tot el que té. Sí. Però bueno, sí que és un dels avanços que s'ha fet en serveis socials. I el segon avanç important és el personal del departament quasi que ho parlava en Josep també, que s'ha quasi que duplicat. Comptaven amb 2 treballadores socials i una educadora i ara a més tenim una psicòloga, una administrativa i una advocada que assessora en violència de gènere. Tot això ha sigut gràcies a una línia pressupostària que ha vingut directament de conselleria i també ens han posat resistències a aplicar-la, no? Perquè, bueno, volien que aquesta subvenció es quedara per a pagar el que ja n'hi havia i no per a gent nova. I si això s'haurà deixat en mans dels tècnics de l'Ajuntament no haurà arribat a cap de lloc. Dels tècnics no del Departament de Serveis Socials, sinó de los que mandan. Li preguntava a Fer també jo com estaven gestionant això en Benissa, però no és la regidoria que portes. No, yo no porto esa regidoria, pero al fin de lo que comentaba es un poco la reflexión que em ve a mi és que les lleis no estan fetes d'una manera sensible en la gent que té necessitats i la mateixa burocràcia